Soc Maria Àngel Serra, directora de Chias Marketing. Chias Marketing és una boutique internacional de consultoria amb seu a Barcelona i oficines i socis en diversos països d'Amèrica Llatina, que va ser fundada a finals dels anys 80 pel Dr. Josep Chias i que estem especialitzats en màrqueting turístic i en planificació estratègica de destinacions turístiques. Crec que un dels trets diferenciadors de la nostra feina a Chias Marketing és la dosi de creativitat que sempre incorporem en els projectes en els quals hi participem, tant pel que fa a la fase de formulació de les estratègies, com també en la creació de nous productes i en la recomanació de les accions de promoció a realitzar. I aquesta feina seria realment molt més difícil de fer, si no impossible, si no tinguéssim accés a fonts d'informació fiables que ens ajuden, per una banda, a conèixer millor la situació de l'oferta turística, tant la d'aquí com la d'altres països, i també a comprendre millor la demanda, és a dir, els mercats emissors i les seves tendències. Això precisament és el que ens aporta l'afiliació a l'Agència Catalana de Turisme, saber que comptem amb un soci fiable que ens dona accés a fonts d'informació i de coneixement de qualitat i especialitzades que fan més fàcil la nostra feina. Per una altra banda, l'afiliació a l'agència també ens permet tenir un canal directe de comunicació i d'interlocució amb el principal agent de promoció turística del país.